Sí? Sí. Molt bé. Senyor Subirada, senyora Puigdomènech, amics tots, professor Fred Gull, benvingut. Moltes gràcies per ser avui aquí a Barcelona i participar en aquestes jornades. Aquesta jornada, vaja. La veritat és que per mi és un honor inaugurar aquesta jornada, evidentment per la meva doble condició, no? Per la condició de director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i també com a professor investigador de la Universitat de Barcelona, no? I que, evidentment, diguem-ne, participo en la mesura que puc, no? A posar un gra de sorra en aquesta ingent tasca que significa, no? La recerca en un país com el nostre, no? Amb una mitjana relativament petita demogràficament parlant, no? I a més amb tot uns altres tipus d'inconvenients de competències polítiques, no? De capacitat de gestió dels recursos, de fins i tot d'organització en bona mesura del sistema de recerca propi, encara que es fan uns esforços ingents, com tothom sap, etc. No? I en aquest context, doncs, ens trobem, no?, en què avui presentem aquest manual Frascati 2015, no? I ho fem d'aquella manera que ho fem nosaltres, no?, que és avançant-nos bastant. Això jo em recorda molt quan era director de la UNESCO, que ja fèiem coses d'aquestes característiques, que és avançant-nos en la traducció del manual, no? Perquè vostès pensin que aquesta, no?, aquesta tasca de traduir el català al manual, com quan nosaltres fèiem, per exemple, no?, l'índex de desenvolupament humà, que, no?, o els informes del World Watch Institute, no?, que es traduïen també al català, doncs és un esforç evident, no?, que fem per incorporar a la llengua catalana aquells instruments, aquelles eines importants que són i serveixen, no?, per al dia a dia i en aquest cas en concret per a la recerca. No? Des de l'escola tenim un gran interès en la recerca, no? Entre altres moltes coses perquè l'escola no hauria d'haver perdut mai l'esperit seu fundacional de l'any 1912, és a dir, que fa més de 100 anys, que era un laboratori d'idees sobre l'administració pública i que fomentava la recerca precisament en tant que no, recerca de polítiques per a les polítiques públiques. Perquè evidentment no hi ha possibilitat de dissenyar cap mena de política pública que no vagi precedida d'una reflexió sobre els pros i els contres d'aquestes polítiques. I això només es pot fer des de la perspectiva de la recerca i després la seva transferència, no?, a la vida real, que és el desenvolupament subsegüent, no? Per tant, l'escola, en aquest sentit, o com a mínim des de que vam entrar nosaltres a exercir aquest mandat al febrer del 2016, doncs està endariada a retornar a l'esperit inicial de l'escola i, per tant, en aquest sentit, potenciarem al màxim possible tot el programa de recerca i de beques per a la recerca que l'escola ja tenia i intentarem ampliar-lo, o els premis també de recerca que també s'han donat al Fons Ortuño, que s'han donat durant molts anys, etc., que vostès poden consultar, si volen, a la pàgina web de la mateixa escola. No? Per tant, en aquest sentit, i no em vull allargar gaire perquè aquí els protagonistes són ells, és que nosaltres formem part del govern de la Generalitat, no? Que tots els governs tendeixen, no aquests, sinó tots els governs, tendeixen a fer una mica com compartiments estancs, però que nosaltres intentarem al màxim de que aquests compartiments estancs
desapareguin, com a mínim, no? Tant a la Secretaria d'Universitats, no? A la Direcció General de Recerca, la seva Direcció General de Recerca, per fer efectiu això que els acabo de dir. No? Per tant, en aquest sentit, espero que, com ho dirien abans, no? Que hi hagi llarga vida en aquest govern, com a mínim, perquè pugui tirar endavant en aquestes polítiques, sigui en la situació que sigui. No? Ho dic per la moguda de cap que m'ha fet algú, però en la situació que sigui, no? Perquè no hi ha res pitjor que actuar sense tenir un programa al cap. I jo crec que aquest govern, a banda del que és evident en l'espai públic, també té un programa en el cap sobre la gestió de la recerca, i en concret amb el que a nosaltres ens aplica, que és la gestió de la recerca en l'administració pública. Per tant, ara crec que ets tu qui té la...